Hola a tothom! Avui llegirem el 6è dictat. Agafeu, com sempre, llapis i paper i començarem. Va haver de fer la maleta de pressa i pensant poc. De pressa i pensant poc. Punt i seguit. Repeteixo. Va haver de fer la maleta de pressa i pensant poc. Punt i seguit. Va posar-hi poca roba, va posar-hi poca roba, dos pantalons, dos pantalons, tres jerseis, dos pantalons, tres jerseis i uns quants mitjons, punt i seguit. I uns quants mitjons. Repeteixo la frase. Va posar-hi poca roba, dos pantalons, tres jerseis i uns quants mitjons, punt i seguit. Per sort, va recordar que no podia, passar el control de seguretat, amb objectes que punxessin. I es va desfer d'unes tisores petites. Després de sortir del taxi. Punt i seguit. Repeteixo tota la frase. Per sort, va recordar que no podia passar el control de seguretat amb objectes que punxessin i es va desfer d'unes tisores petites després de sortir del taxi. Punt i seguit. Va haver d'esperar-se durant més
durant més d'una hora a l'aeroport i durant l'espera va desitjar que aquell viatge pogués servir per va desitjar que aquell viatge pogués servir per a alguna cosa. Punt i seguit. Repeteixo tota la frase. Va haver d'esperar-se durant més d'una hora a l'aeroport i durant l'espera va desitjar que aquell viatge pogués servir per a alguna cosa. Punt i seguit. No li agradava ni fer maletes ni viatjar amb avió. I justament aquell diumenge li havia tocat fer aquelles dues coses. Punt i final. Li havia tocat fer aquelles dues coses. Punt i final. Repeteixo la frase. No li agradava ni fer maletes ni viatjar amb avió. I justament aquell diumenge li havia tocat fer aquelles dues coses. Ara tornaré a llegir tot el text. Va haver de fer la maleta, de pressa i pensant poc. Punt i seguit. Va posar-hi poca roba. 2 pantalons, 3 jerseis i uns quants mitjons. Punt i seguit. Per sort, va recordar que no podia passar el control de seguretat amb objectes que punxessin i es va desfer d'unes tisores petites després de sortir del taxi. Punt i seguit. Va haver d'esperar-se durant més d'una hora a l'aeroport i durant l'espera va desitjar que aquell viatge pogués servir per a alguna cosa. Punt i seguit. No li agradava ni fer maletes ni viatjar amb avió. I justament aquell diumenge li havia tocat fer aquelles dues coses.
punt i final. Bueno, i fins aquí el dictat d'avui. Com sempre, esperem veure els vostres dictats en els grups de WhatsApp i també del Facebook. Ens veiem aviat. Adeu!